pensament inquieta el teu cor. Et preguntes si hi ha alguna cosa més enllà del que veus, del que vius. Busques respostes, planifiques, però quan creus que ho tens sota control, tot s'esvaeix entre les teves mans. I llavors sorgeix un murmuri, una sensació que a poc es converteix en una veu clara i potent. Estàs esperant alguna cosa? Esperes més de tu? De la vida? De l'amor? Aquesta és la força que impulsa aquells que no es conformen, aquells que busquen més enllà.